Alcaldessa d'Esplugues des del 12 de juny del 2006, on havia estat des del 2003 primer president d'alcaldia i portaveu del grup municipal socialista. Per tant, ens podem imaginar que estem densament poblats i no tenim gaires possibilitats. Per tant, hem d'aprofitar molt bé el que tenim. El poc que tenim, poc i bo, però el poc que tenim l'hem d'aprofitar molt bé. Hi ha moltes activitats econòmiques que s'han interessat per venir i no poden venir. I no poden venir perquè aquesta qualificació no els hi permet. I clar, és una llàstima no poder tirar endavant projectes que ens interessen i al final, com a país o com a societat, el que hem de fer és facilitar. Jo crec que vostès estan d'acord amb mi, els empresaris han d'estar i hem de facilitar tot allò que és beneficiós per al territori. El 80%, 4 de cada 5 persones a tu, com a molt, tenen l'ESO. Per tant, el nivell d'instrucció, com sempre, és molt important. Això és un missatge pel país.